Ja fa uns anys que Vilaplana va decidir que calia obrir un centre educatiu al municipi i en aquests moments el projecte està totalment arrelat. Tenen 36 alumnes dividits en 3 aules, això vol dir que en cada una de les classes conviuen alumnes de diferents nivells. Aquesta, per exemple, és la dels més grans, on hi ha quart, cinquè i sisè. Els mestres asseguren que això no és un inconvenient a l'hora d'impartir el temari, ja que l'adapten a les necessitats de cada infant i, a més, els dona l'oportunitat d'ajudar-se entre ells. Estem molt acostumats a treballar internivells i molt acostumats també a treballar barrejats, els petits amb els grans i les diferents classes també. Jo penso que el benefici pedagògic és el fet de que estàs 3 anys, no?, que sents una miqueta el mateix discurs, malgrat que tu no te'l demanin, no?, en el moment de realitzar les activitats, perquè cadascú realitza pel nivell que pot fer, això per suposat. Però, per altra banda, els grans expliquen als petits, no?, el que saben, el que els hi poden transmetre. Jo penso que si t'ho explica un company és paraula màgica, no?, és veritat absoluta per entendre'ns, s'ho creuen perquè els hi funciona. L'ajudar-nos jo ho trobo molt bé perquè així podem aprendre coses dels uns als altres i el que no m'agradaria és que ara ens separessin. A vegades hi ha vegades que quan expliquem temes la professora demana que ajuda els grans o si els grans fan algun tema que hi hem treballat, demana els petits a nosaltres. Lluny de trobar a faltar les aules repletes d'alumnes de les ciutats, pares i fills defensen el model d'escola rural perquè els ofereix un tracte personalitzat. Penso que aquesta proximitat i el tracte tan individual que pots donar als seus fills, penso que això és una de les opcions que fa que escollin l'escola rural. De fet, la prova tenim que algunes famílies s'han interessat per l'escola, han vingut a conèixer el nostre projecte, llavors han vingut a viure aquí a Vilaplana per poder estar aquí a l'escola amb nosaltres i n'estem molt contents. Els alumnes estimen tant la seva escola que deixar-la per començar l'ESO els inquieta bastant. Aquest és l'últim any en la meva escola, bueno, en aquesta escola. Llavors l'any que ve ja aniré a l'institut i ahir el vaig anar a veure i ens vam fer una gimcama els de tercer d'ESO i després vam anar a fer esports amb els de primer debat i va estar molt xulo. Anar a una nova escola em fa una mica de nervis perquè no coneixeré a molta gent i serem 400 persones. Jo estic acostumat a ser-ne 30 o així. Aquest és l'últim any que l'OT estarà al centre, però la continuïtat de l'escola està garantida perquè ja hi ha nens preinscrits per començar P3 l'any vinent.